gràcies de tot cor en nom de l'organització i de tots els artistes per a fer realitat aquest somni, el del vostre Festival Internacional de Circ Ciutat de... Feel the magic in the air. Després de 5 dies molt intensos, el Festival Internacional del Circ Ciutat de Figueres ha tancat la 4ª edició amb rècord d'espectadors. Com ha anunciat el seu director, Genís Matabós, s'ha superat la xifra dels 30.000. 5 dies de festival, 14 representacions per a, ara ja ho sabem, 30.412 espectadors. Amb la Gala Or i el lliurament dels premis s'ha posat punt final a aquest esdeveniment que porta a Figueres espectacles mai vistos a Europa. El conseller de Cultura, Ferran Mascarell, i l'alcaldessa de Figueres, Marta Felip, s'han encarregat de lliurar els elefants d'or del festival. Aquest any se n'han concedit 2, un pels trapezis voladors del Circ Nacional de Pyongyang de Corea del Nord i l'altre per la Trup Trushin de Rússia, que a més ha estat guardonada amb el Premi del Públic. Aquí teniu un resum de la Gala Or, amb una selecció de 15 dels millors números que han passat pel festival.
me dejaste con un cambio. Volamos sin frío con la suerte. Yo no tengo ganas de vivir, porque no te quiero vencer. Internacional de Circ, Ciutat de... Feliç